de fa 10 anys a Nova York, la capital del món. Allà van morir 3.000 persones, que avui nosaltres que som gent de bé i gent de pau també volem recordar i honorar. Però la nostra manera d'anar pel món és ser catalans. I nosaltres des de fa 300 anys que esperem. I fa 300 anys també que commemorem que aquí, en el setge de la ciutat de Barcelona, van morir 8.000 compatriotes defensant les nostres llibertats nacionals. Aquí també van caure les dues grans torres sobre les que s'erigien les nostres llibertats, la nostra hisenda, el nostre dret públic. I malauradament, més de 300 anys més tard, continuem patint l'atac i l'agressió. Han caigut 2 torres més aquests últims dies, amb vigílies d'aquest 11 de setembre que fa que avui ens hagin aplegat tantíssima gent. En primer lloc, hi ha hagut una reforma constitucional, no només antidemocràtica, feta per la porta del darrere, sense consultar la gent, sinó que fins ara els catalans i les catalanes ens havien dit que traguéssim les nostres mans pecadores de la Constitució, que això no es tocava, que això era una vaca sagrada. Doncs a l'hora de la veritat, la dreta i l'esquerra espanyolista s'han posat d'acord. I no només antidemocràtica, sinó també antisocial, perquè dona una coartada als governs de dretes, també a la casa nostra, per allargar la crisi, per continuar retallant drets socials, per continuar escapçant drets i serveis públics bàsics, essencials com la sanitat, perquè continuïn tancant ambulatoris cada dia. I finalment, és una reforma rabiosament centralista, perquè ara resulta que aquesta locomotora, que és els països catalans, a la que li cremen cada any el carbó el 10% de la seva riquesa, resulta que a més li exigeixen que arribi puntual a l'estació, que no s'endeuti, que no tingui dèficit. I per tot això aquesta reforma de la Constitució és inacceptable. Hem dit que no, i com vam fer ara 30 anys, no hem legitimat aquesta farsa i els hem dit que no. I la segona torre és aquest atac, aquesta ofensa contra el que és la clau de volta de la nostra convivència, del nostre model de cohesió social, de la nostra manera d'anar pel món, que és el nervi de la nació, que és la llengua, posant en qüestió un model lingüístic d'èxit a l'escola catalana, que garanteix la igualtat d'oportunitats, que garanteix que un fill de la immigració com jo avui aquí us estigui parlant en català, que garanteix que qualsevol nen o nena, quan surt del sistema educatiu obligatori, tingui plena competència en les dues llengües i a poder ser en parli una tercera, parli l'anglès. Arribat a aquest punt, i ja que parlem de la Constitució, m'agradaria, amigues i amics, companyes, companys, tenir un record per una persona molt especial, que ens ha abandonat ara fa molt pocs dies, Heribert Barrera. I li vull retre un homenatge molt especial, no només perquè fos un històric dirigent d'Esquerra Republicana, enguany que commemorem amb orgull el 80 aniversari de la nostra fundació. Un partit imprescindible, un partit que si no hi fos l'hauríem d'inventar, un partit del que ens hem de sentir orgullosos i un partit que ve de la llarga tradició del federalisme, del republicanisme, de l'obrerisme, del laïcisme pedagògic, del cooperativisme agrari, que ve de la tradició definitiva d'aquestes classes populars i obreres de les que ens parlava una altra persona, en Josep Termes, que malauradament també ens ha deixat. Doncs ve a tom parlar de l'Heribert Barrera i em ve molt de gust per retre-li tots plegats un homenatge, però sobretot per recordar allò que el mateix Barrera deia l'any 78 quan es va debatre la Constitució. I ell va dir molt alt i molt clar, i encara ressonen aquelles parets rònegues de l'hemicicle espanyol.
va dir els catalans tenim dret a la nostra autodeterminació. I això ho va dir l'Heribert Barrera fa 30 anys. Imagineu-vos quina clarividència, imagineu-vos quina visió que tenia l'Heribert Barrera. Però 30 anys més tard, els reptes són exactament els mateixos. Som allà on érem fa 30 anys, però hi ha una diferència. No és que no només continuïn no acceptant-nos com som, com a catalans, és que fa 30 anys molta gent, fins i tot alguna gent que és avui aquí, i l'esquerra d'aleshores, pensava que encara era possible cercar un encaix de Catalunya amb Espanya. Aquell encaix que en Gaziel deia que era un empat infinit d'impotències, no? La nostra impotència de tocar el dos, però la dels espanyols d'acabar-nos assimilant. Bé, 30 anys més tard ha canviat molt això. I ara ja no és hora de resistir. Ara ja no és hora de confiar. Ara és hora de tocar el dos. És hora d'anar més enllà i és hora de dir adeu a Espanya. Però ara hi ha unes eleccions molt importants. Algú encara diu que Espanya no se'ns hi ha perdut res. Jo crec que a Espanya, malauradament, se'ns hi ha perdut absolutament tot. Jo crec que és l'oportunitat que molta gent, molts dels que som ara aquí, demostrem que els catalans som més propositius que reactius. Demostrem que no tornarem a fer allò que va passar el 10 de juliol. Molta gent que gairebé després d'aquella mà ni la pancarta va desertar, no va acabar ni la mateixa manifestació. Ara és el moment d'anar a votar i votar independentista. Si no, després no ens queixem. Que no passi com a les últimes eleccions, que hi ha qui va anar a votar autonomista i després ara es queixen del que està passant. I especialment em dirigeixo a tots aquells sobiranistes que van votar a Convergència i Unió, que van votar al centre-dreta nacional d'aquest país, que és molt important, que hi ha de ser, que ha de servir, entre altres coses, per barrar els peus a la dreta espanyolista a casa nostra. I bé que fa, nosaltres el que hem de ser és l'alternativa a aquest centre-dreta nacional. Però a què espera Convergència i Unió per trencar relacions amb un partit que agredeix la nostra llengua i la nostra nació? A què espera encara el senyor Artur Mas i el govern de Convergència i Unió? I jo demano a tothom, a tots aquests patriotes, que no tinguin por, que ve la dreta més rància, més autoritària, més antisocial, més rabiosament centralista d'Europa, i què? Que vagin a votar amb alegria, i que a més ho facin per l'esquerra, que és el partit més antagònic, més anti-PP per definició. Aquesta és la màxima bufetada que pot rebre l'espanyolisme a casa nostra. I a tots aquells catalanistes d'esquerra que de bona fe es van creure allò de que el PSOE pararia els peus a la dreta. Ja hem vist com l'esquerra espanyola va arribar al suport, al govern amb el suport de les classes populars, dels treballadors, de les capes mitges, i se'n va del poder amb el suport del senyor Botín. Hem vist també com aquella mateixa esquerra va dir que pararia els peus al Partit Popular. Si tu no vas, recordeu, i al final han fet la mateixa política econòmica i comparteixen el mateix model d'estat amb el Partit Popular. I van dir, per cert, que farien una Espanya tan plural i tan collonuda que una vegada li va dir en Zapatero en Joan Puigcercós en un debat tan collonuda i tan plural que fins i tot els independentistes estarien tan còmodes que no voldrien marxar. Doncs bé, aquella Espanya plural avui és un cementiri fred. Aquella Espanya plural i l'estat autonòmic fins i tot està a punt de descarrilar, i no només això, sinó que per nosaltres és una ruïna, un pèssim negoci, no només perquè ens foten el 10% dels nostres impostos, sinó perquè, a més, diguem-ho clar, Espanya avui és un nou ric
un nou rei que va menys i que a més està gairebé al caire de l'abisme de la intervenció i de l'autèntica ruïna. Avui Espanya és un model radial centralista de quilòmetre zero, de la Puerta del Sol cap al cielo. Avui Espanya és, en definitiva, pels catalans i les catalanes, una autèntica gàbia col·lectiva. I ho acaben de dir en la reforma de la Constitució. I ho ha dit el Tribunal Constitucional. Aquí hi ha un únic subjecte polític que es diu Espanya i que no hi ha res a encaixar. Punt i pilota. I això ho hem de tenir molt clar tothom. I ara resulta, per acabar de robar, que Déu és espanyol i parla castellà. I no només això, sinó que hi ha llengües que serveixen per anar pel món i llengües per estar per casa, amb les sabatilles i amb el barbús posat. Com deia aquell vell falangista, cal reduir el català a un obscur diàleg de pagesos, que és el que volen fer. Però, recordeu, no són aquests darrers atacs de la justícia espanyola contra el català. Són els atacs i l'autèntic genocidi de què és objecte la nostra llengua al conjunt dels països catalans. No oblideu que fa mesos TV3, el model lingüístic del País Valencià, també a les Illes, està en perill. I ara resulta que la justícia espanyola, un grapat de jutges que representen el poder de l'Estat que té menys estima i menys credibilitat social, el poder de l'Estat més impermeable a la descentralització política, el poder de l'Estat que no usa el català ni en el rètol de la porta, va i resulta que engega una nova ofensiva en contra del català. I a més ho fan com el braç armat de l'espanyolisme més ranci, i en aquest cas disfressat de toga. I tot plegat és tan injust, és tan innoble, és tan indigne i tan covard que no ens deixa més opció, que no ens deixa més alternativa que la insubmissió, que la desobediència civil. No acatarem. I acabo amb una reflexió. Crec que ens equivocaríem si penséssim que aquest és l'enèsim conflicte lingüístic. El conflicte recurrent que tenim a l'escola, un problema pedagògic, una qüestió purament educativa. No està en joc ni tan sols que els espanyols tolerin que el Parlament de Catalunya amb una llei pugui decidir si el català és la llengua vehicular. El que està en joc és una concepció supremacista de la llengua, que un està per damunt de l'altre. El que està en joc és, sobretot, i ells ho saben, posar en qüestió i acabar amb el nostre model de convivència que nosaltres hem construït de forma preciosa, de forma molt complicada durant anys, durant moltes generacions i amb el suor de la història de molts catalans i catalanes. I això nosaltres no ho podem acceptar. No ho acceptarem. I ara més que mai, per tant, hem de dir prou. Ara més que mai hem de donar un cop de puny sobre la taula i hem de situar el dret a decidir a l'agenda política. I hem d'anar-hi, i anar-hi, i anar-hi sense defallir. Només així Europa podrà escoltar un poble mil·lenari com és Catalunya. I com deia el poeta, per tant, posem-nos tots dempeus. Que se senti sobretot la nostra veu forta i solemne. Cridem qui som a tothom, a tot arreu perquè ens escolti. Per tant, visca Catalunya lliure i visca la llibertat.